Parlem de poesia i parlem d'il·lustració a la 48a edició de la Fira del Llibre de València i presentem diversos i dispersos versos conversos i perversos dels universos. Un poemari, un interessant poemari, un interessant àlbum il·lustrat de Paco Jiménez i Josep Ballester que ha publicat Perifèric Edicions. Paco, Josep, benvinguts. Diversos i dispersos versos conversos, tota una provocació. Sí, bueno, la intenció era aquesta, no? És a dir, és una espècie de jugar a provocar des d'un punt de vista irònic i tractant una sèrie de, podem dir, de personatges que tots ben conegut de la nostra tradició de lectures infantils i juvenils i un poc jugar en pegar-los una altra volteta irònica, fresca i sobretot provocativa que també va bé, no? En la societat que vivim i també tant per als adults com per als més menuts. No? Paco, com va sorgir la idea de fer un llibre d'aquestes característiques? Bé, al principi el mateix text ja estava donant-me la pauta. Com ell ben ha explicat, pretenia ser una miqueta trencador, provocador, i a partir d'ahí jo m'he plantejat també una il·lustració un poc diferent a lo que habitualment trobem per ahí, només realitzada en blanc i negre, i donant-li una volta als personatges que tots coneguem, perquè tracta de personatges ficticis de la ficció, molt coneguts, i per tant això també ens permet, com els coneguem, treballar-los i pegar-los una volta més de rosca i fer-lo diferent. I això és el plantejament general, en conjunt de tot el llibre. Com va ser el procés de treball, el procés d'escriptura? Partireu primer de la paraula, evidentment les temàtiques estaven clares, però partireu de la paraula. Com va ser el procés de treball, el procés d'escriptura? En principi va ser la paraula perquè jo tenia ganes, ja feia temps que teníem ganes els dos de fer alguna cosa junts, i aleshores jo li vaig dir que estava fent un poemari un poc provocador, un poc diferent, i aleshores, clar, per a mi l'il·lustrador ideal era Paco, i aleshores ell en si també li se va pegar, es va contagiar de la idea, perquè també tenia ganes de fer una cosa així, i que treballàrem tots dos, i un poc va néixer, mentre s'anava fent, anava passant-li les primeres versions, i ell també ja va dir, mira, ho farem en 2 colors que m'agrada molt, ho farem d'aquesta mà, i anem jugant és a dir, en les idees que anem eixint a partir tant del text, però també de vegades a partir del mateix personatge ja il·lustrat, i ell també anava donant idees. Ens vam donar tots dos idees per a fer un llibre, jo crec que és això, un llibre d'un àlbum il·lustrat, però que es complementa molt bé. Anomenat els colors, uns colors molt especials, una paleta de colors molt especials. Perquè t'agradaven o perquè... Sí, primer, com he dit abans, per canviar el registre habitual, jo necessito sempre fer coses diferents. Intente no fer mai dos... Sembla, Josep, anem a posar-lo cara a càmera. Intente no fer mai 2 llibres iguals, i en aquesta ocasió, com els textos ja pretenien ser diferents, vaig a plantejar-me d'alguna manera diferent. El negre sempre m'ha agradat, possiblement sigui el color que més m'agrada, m'agraden molts llibres en negre, exclusivament, i el roig sempre li dona molt, el combinat amb el negre sempre és molt potent, sempre, possiblement siguin els 2 colors que combinats donen més força a una imatge, no? I vaig pensar que aquesta aparent limitació tenia com a contraprestació una contundència que no tenen altres colors. Per això pensi en aquesta qüestió. Tu ja havies treballat altres poemaris. Sí, uns quants ja. Uns quants ja. 4, 5, ara eren 5 o 6 i he tingut aquesta sort. Realment te donen unes oportunitats que no te donen altres llibres. Perquè certament hi ha poemes que no te deixen fer res, només que il·lustrar una imatge més o menys bonica sobre el tema, però en el mateix llibre te trobes, com en aquest, te trobes sempre algun poema que te dona peu a anar més enllà fins i tot del poema, a pegar-li una altra volta de rosca, a proposar una idea fins i tot contradictòria, i tens unes possibilitats enormes. Per a mi crec que és fins i tot proposa més idees per a treballar-les que qualsevol conte o novel·la. A vegades siga la metàfora visual. Sí, evidentment, te permet fer-ne moltes metàfores, més que un conte que té una narració molt concreta i que no te pots eixir massa. Si el treballes amb l'escriptor sí que pots treballar les metàfores en un sentit, però si el text ja està definit, ja està acabat, difícilment pots col·locar ahí una metàfora
que vaig amb la idea del llibre, no? Del text. En la poesia sí pots anar molt més lluny. Josep, hem parlat de que partixes d'uns personatges i uns continguts i unes temàtiques de literatura infantil molt concreta, però parlant de poesia, quines influències hi ha en estos diversos i dispersos versos conversos? Home, en principi ja en el mateix títol hi ha una influència clara, és un aclucament d'ull a un escriptor que a mi m'agrada molt, que és Roald Dahl. Roald Dahl té alguns contes versificats que es diuen per versos, no? La traducció. Aleshores, un poc he volgut fer també una espècie d'homenatge a ell, que allò de fer aquesta literatura, podem dir, gens nyonya i fugint un poc, sent políticament incorrecte, i aleshores un poc a partir d'ahir el que hem jugat i el que he intentat és fer això. Sobretot el que estava comentant també Paco és això, és a dir, suggerir, provocant, però també jugant en el que tenim, no? És a dir, en la tradició que tots coneixem, aleshores pervertir-la i fer jocs de tot tipus, i fins i tot els personatges que són bons no són tan bons, i els que són dolents normalment no són tan dolents, i aleshores un poc jo crec que això va bé per a la literatura, no? I sobretot en aquest llibre poc el que hem intentat és això. Després influències molta més gent, no? És a dir, tot el que has anat llegint, però sobretot era un aclucament d'ull a Roald Dahl, que jo pense que és un dels grans escriptors no només de literatura infantil, sinó que ha canviat la perspectiva del que hauria de ser la literatura contemporània, i aleshores un poc és això. Es parla molt de poesia, però malauradament es llegeix molt poca poesia i es compra menys poesia, menys llibres de poesia. Penseu que fer treballs com aquests diversos i dispersos versos conversos, ajuda a la difusió de poesia, s'apropa a un públic que no arribaria a comprar un poemari? És possible, jo pense que sí, perquè en principi aquest llibre el que fa és cridar l'atenció per la imatge de seguida, no? I vull dir, ahir quan vaig arribar a la fira, ja abans me vaig trobar un amic que diu: he vist el llibre aquest que has tret, bueno, és fantàstic, m'agrada, ja li he pegat una miradeta, ja n'ha comprat un parell. Aleshores, crec que, i aquesta persona que m'ho deia no és lectora de poesia, per tant, és a dir, alguna cosa sí que, i hem de recordar que la poesia és, la gent pensa que és difícil, però no ho és, sobretot el que intenta és suggerir i que el lector, com també abans estem comentant, que el lector, a partir d'una lectura, faci la seva pròpia lectura, no?, de la realitat, però no és difícil, és una cosa que ens han venut, però quan molt nanos la gent juga sempre en qüestions de ritme, de fòniques, de jocs, de paraules, i en això és en el fons la poesia, no és molt més, és molt més, però en principi és això. O repetireu? Com? Repetireu en un pròxim treball? Seguríssim. Que sí. Fins i tot... Roig i negre o una altra paleta de colors? No, segur que no. Una altra paleta de colors. Farem una altra cosa. Fins i tot ahir una persona molt arrimada a tots dos ens va dir que ja a veure si la segona part, perquè clar, podria tindre una segona part. I dic, bueno, perfectament. Jo li vaig dir, sí, perfectament, però bueno, anem a veure també com va tot, no? Però en principi m'imagino que sí que pot haver un altre projecte de seguida, perquè, és a dir, ens ho hem passat, sobretot el que volíem dir és que ens ho hem passat molt bé, i aleshores crec que en aquestes coses una de les coses que ho ha d'aprendre és passar-se-ho bé i gaudir, no? Efectivament, d'ahir se quedem en aquestes paraules, gaudir de la poesia, gaudir de les imatges, diversos i dispersos, versos conversos i perversos dels universos, però es quedem en versos conversos. Sí. Josep, Paco, moltes gràcies. A tu. Gràcies a tu.